A veure, el procés d'aprenentatge del llenguatge és un procés mimètic, que per tant funciona per imitació. És a dir, adquirim llenguatge i experiència amb el llenguatge a través de sentir els altres, de copiar els altres, d'imitar els altres i de comunicar-nos amb els altres. És a dir, el nostre llenguatge no és només nostre, sinó que és un fet social, quasi bé, no? Però en el punt en què et comences a treballar en el llenguatge, pots intentar, no sé si aconseguir, fer que aquest llenguatge vagi a un altre lloc molt diferent del que t'ha estat donat, o del que t'ha vingut donat, o amb el que t'has trobat, o amb el que t'has anat movent. I llavors aquest punt de recrear el llenguatge és potser el moment en què tu ets capaç de modelar aquesta cosa fossilitzada de la llengua tal com ve, com a estructura, i fer-la una mica teva. Una mica, perquè sempre, evidentment, hi haurà alguna cosa que... És a dir, el llenguatge ens modela i en un moment donat pots arribar tu a modelar el llenguatge, però que tingui més o menys recorregut el teu model de llenguatge ja és una altra cosa. Jo diria que no hi ha exactament una part del llenguatge que sigui més poètica que les altres, sinó que la poètica és una de les maneres d'encarar aquest llenguatge, o la gran manera d'encarar el llenguatge, no? I per tant, va agafant parts del llenguatge per poetitzar-les, i tant pots agafar simplement la grafia de les paraules i reconvertir aquella grafia en un dibuix, com pots agafar-ne la sonoritat i retransformar la sonoritat, com pots agafar-ne el sentit i portar-lo a un altre lloc, no? És a dir, la poeticitat normalment és precisament el trencar aquestes parts del llenguatge, l'intercomunicar-les, el fer-les reviure entre elles, no? Potser. I potser encara és alguna cosa més enllà, que no sé jo i que encara no s'ha vist. Però la poètica, diguéssim, que no és que afecti només una part del llenguatge o que sigui una part essencial del llenguatge, sinó que és una cosa superior, quasi bé, no? Diria.